Doncs moltes gràcies tant a la Maria Antònia per la invitació, primer per haver organitzat el cicle, després per la invitació, per comptar amb mi. Ara comentava que he pogut escoltar les conferències d'alguns col·legues, aquest matí escoltava la del menjar xinès i realment l'he disfrutat molt. Moltes gràcies també a l'Institut Confuci, no havia estat mai aquí, per tant m'agrada molt la meva primera vegada aquí, parlar de les dones, un tema que a mi m'agrada. Després et farem, si vols, una visita. Ah, perfecte. I res més, donar les gràcies també a l'assistència. Sé que estem al mes de maig i ja quan arriba el maig comença a fer caloreta, tancar-se a escoltar una conferència a 6:45 de la tarda, doncs costa, però en tot cas doncs, agrair molt sincerament a col·legues i al públic en general l'estar aquí. Espero donar 4 o 5 pinzellades. He preparat una xerrada d'uns 45-50 minuts perquè després tinguem temps i puguem preguntar, debatre. Jo no ho sé tot, m'ha presentat la Maria Antònia com un especialista i he pensat, bueno, diguem que a mi m'agrada molt. I per tant, quan a un li agrada, hi ha una persona aquí doncs, que ara molt jovenet, amb 15-16 anys, comença ja, va totes les coses, doncs una mica vaig començar així també. És a dir, que quan a un li agrada acaba llegint i acaba dedicant-s'hi i he fet d'això doncs, la meva manera de viure, no? La meva professió. Per què el títol? La meitat silenciosa de l'imperi. Em preguntava la Maria Antònia, em suggeria fer alguna cosa sobre les dones, que sempre és veritat doncs, que és un tema que d'una banda atrau i de l'altra banda se'n sap relativament poc, perquè és veritat que sempre és un grup, però no només en el cas de la història xinesa, en el cas de la història diria, de tots els països, és a dir, les veus de les dones han tingut poc ressò, és a dir, que realment han estat molt silenciades a moltes històries. I el títol aquest fa una mica, és una mica un joc amb la frase que va fer popular Mao quan puja al poder el 1949, quan s'ha de referir al col·lectiu femení, les anomena la meitat del cel, és a dir, les dones són la meitat del cel, d'allò que hi ha a la Terra, no? I per tant una mica jugar amb aquest concepte de meitat que Mao va fer servir el 1949. No farem la Xina contemporània, però tot i així començo amb una diapositiva que és, diguem, gairebé l'última també de la presentació. És a dir, què passa el 1950 quan puja Mao Zedong i funda la República Popular de la Xina, per tant, funda un govern o estableix un govern que trencava de totes amb el que havia estat el passat imperial. Per bé que la darrera dinastia havia caigut el 1911, i que entre l'11 i el 49 hi ha tota una època convulsa a Xina fins que s'acaba instal·lant la república. El primer que fa Mao, o les dues primeres lleis que fa Mao, són d'una banda la reforma agrària, que això donaria per un altre tema, un curs i una altra conferència, i una reforma de la llei la llei del matrimoni. I és important perquè això vol dir que hi havia temes que dificultaven el que Mao volia fer i un aspecte que Mao volia canviar era la posició de les dones, d'acord? Perquè necessitava la feina de les dones, necessitava que les dones estiguessin al servei del Partit Comunista i per tant estableix una llei del matrimoni que fixa el 1950 i en l'inici d'aquesta llei fixeu-vos com comença, diu el sistema de matrimoni feudal que es basa en un arranjament arbitrari, compulsori i obligatori i en la superioritat de l'home sobre la dona i que ignora els interessos dels nens, quedarà abolit. Per tant, en aquesta primera formulació de la llei del matrimoni ens dona unes pistes claríssimes del que havia sigut la situació de la dona prèviament. Una llei es fa per prohibir o per restablir el que un vol regular, si no, no és necessària. Per tant, aquí queda molt clar que es parla d'un matrimoni feudal, i aquí en feudal vol dir imperial antic, és a dir, el de la tradició, que establia que la posició de l'home estava per damunt de la posició de la dona. Per tant, aquest és la primera, ja els dic, és juntament amb la reforma agrària que fa Mao, la primera de les grans lleis que formularà Mao. També és curiós que la primera reacció a aquesta llei va ser molt dispar arreu de Xina i especialment entre les classes baixes i entre la pagesia va costar molt d'acceptar. Per tant, això també ens dona una pista de com estava d'arrelat aquest tipus de matrimoni, com estaven arrelades unes certes pautes que ara anirem veient en el món de la Xina tradicional.
Començo també amb unes imatges que he rescatat de, no sé si el coneixeu, aquest és un de les pintures en format rotllo, que és el format que feien servir majoritàriament els xinesos, de l'època del Sung, i és una pintura, més o menys està datada al 1686, de la qual n'hi ha diverses còpies, és a dir, que n'hi ha diverses versions. La més antiga es creu que és aquesta i es conserva al Palau de Pequín, i és una pintura que he posat aquí, després us passaré les referències perquè hi ha algunes pàgines web que permeten veure els diferents apartats de la pintura de manera pormenoritzada. Aquestes són captures de pantalla, a més fixeu-vos que hi ha caràcters xinesos que permeten dir, doncs jo vull anar a veure els barbers, vull anar a veure els restaurants, vull anar a veure el riu, vull anar a veure el que sigui. I en aquestes imatges que he triat, no sé si es veu bé amb la llum o amb el llum o no, sí. No hi ha, a les que he triat, evidentment les he triat pretesament, no hi ha cap presència femenina, és a dir, aquí tots són, aquests són un grup d'homes, uns estan aquí sota un porxo que és una espècie de lloc per menjar, un restaurant, hi ha un home amb un bebè, un altre que aquí dalt que porta unes tinaixes grans. En aquest sobre el riu, sí, en aquest pont que és famosíssim, si acostéssim el zoom no veuríem cap dona tampoc. En aquest altre veiem, per exemple, i aquesta l'he triat, dintre d'una, com es diu això, una cadira portada per portadors, aquí sí que veiem una dona serventa que treu, allà darrere, treu el cap, és a dir, és de les poquíssimes dones que hi ha amb aquest rotllo, és a dir, aquest rotllo representa, reprodueix una ciutat. No se sap si és la ciutat de Kaifeng, que era la capital del Sung, o una ciutat idealitzada, però en tot cas, les dones que hi apareixen són poquíssimes i d'una banda són o bé serventes, com és aquest cas, o com és aquest altre cas, això he aconseguit fer el zoom més apropat, que està dintre d'una llitera, és a dir, d'una d'aquestes, d'un carruatge, per tant, vol dir que està oculta de les mirades externes. I això és una característica molt pròpia de la Xina tradicional i la concepció que es tenia de la posició de la dona. La dona podia mirar, de fet, ella està guaitant, és a dir, ella està observant l'exterior, però havia de quedar oculta de les mirades externes. I d'aquesta manera és com les dones es passejaven o havien de passejar-se per les ciutats. Aquesta és una altra versió del rotllo, aquesta està en color, però si ens fixéssim normalment el que deien, no? Doncs aquí uns que venen llaminadures, uns altres que juguen, uns que porten, un cec que va acompanyat d'un senyor que el guia, allà dintre el restaurant, tots són majoritàriament, són poquíssims els casos en què hi ha la presència femenina. Aquest fet de la no presència femenina en els carrers va quedar immediatament consignat pels primers viatgers castellans que van arribar a la Xina i pels primers relats que en el segle XVI i XVII tenim sobre la Xina. Un d'aquests relats és un llibre que en l'època va ser un best-seller, que jo recomano a tothom que li agradi Xina, doncs, que el llegeixi, està publicat en edició moderna, em sembla que per Miraguano, que és La història de les coses més notables, ritos i costumbres del Regne de la Xina, de González de Mendoza. Aquest era un agustí que va anar a Xina, no va arribar a anar mai a Xina, és a dir, havia d'anar a Xina, però per diferents motius que ara no venen al cas, mai va acabar d'arribar a Xina, tot i que va rebre l'encàrrec del papa d'escriure una història sobre Xina. I què vol dir això, rebre un encàrrec papal? Doncs vol dir que va tenir accés a tota la documentació que s'enviava des de Mèxic o des de Filipines, fins i tot des de Xina, sobre el món xinès. Per tant, ell fa una narració a partir de totes les fonts que et puc consultar. I en els primers capítols del primer llibre, en el capítol 10, ell ja consigna que les mujeres són muy honestas i recogides. Això evidentment ja li agradava, ell era un agustí, per tant, que les dones fossin honestes i recogides ja anava amb la moral cristiana, que no tenia res a veure amb la moral xinesa, però en tot cas estava en consonància. Que jamás veran a ninguna a ventana ni puerta, el que dèiem abans, és a dir, l'espai de les dones era sempre el que estava dintre. Explica també que si el marit convidava algú a casa, doncs les estances havien de ser separades i no podia interactuar la dona, i afegeix, van sempre en una silla litera,
Per tant, allò que dèiem amb aquell rotllo xinès, és a dir, aquest senyor no ho ha vist mai, està explicant el que han vist altres, però quadra molt amb el que jo els he ensenyat de la pintura anterior. I, aunque ellas vean los de las calles, no pueden ser vistas, allò que dèiem, no? Que s'oculten per tal de no ser contemplades. Un segle més tard, això és de 1585, un segle més tard, gairebé, el 1676, un altre missioner, en aquest cas un dominic, que aquest sí que va anar a Xina, per tant aquest sí que va viure i es va moure i va compartir anys amb xinesos, explica més o menys el mateix, diu, reparé el cuidado de algunas cosas. La primera fue una multitud grandísima de gente. Això, fixin-se que a mi m'agrada la història, no? És a dir, coses de, del passat que diu, bueno, avui que diuen, ai, quantos chinos hay en China, no? Que és el típic que la gent diu, pues, ja ho deien en aquell moment. La primera fue una multitud grandísima, pero mujer ninguna. Diu, tuvieras en China por pecado gravísimo, aquí novament, hi ha una barreja cultural. Evidentment els xinesos no era pecat, no tenien el concepte del bé i del mal, no eren cristians, però en tot cas el dominic filtra això amb la lògica cristiana i per tant considera que allò era com un pecat pels xinesos que les dones sortissin, diu, si una sola se veia per les calles. Per tant, això era el que en el món xinès ja havia quedat consignat amb un dels clàssics, que era que les dones s'han d'ocupar dels assumptes interns, dels assumptes domèstics, i no interferir en els assumptes de fora, i els homes, per contra, tenen l'obligació de fer-se càrrec de tot el que és extern. I hi ha nombroses bé xilografies o bé imatges, pintures, que sempre mostren, en un i altre cas, la dona sempre a redós d'una porta, al costat d'una estança, és a dir, sempre marcant aquesta clara divisió física entre els dos sexes. En aquest cas, per exemple, citat, jo recomano als que estiguin especialment interessats en aquest tema de les dones, hi ha una sinòloga que és Patricia Ebrey, que té uns llibres fantàstics sobre la situació de la dona al llarg de la història, la Xina, la dona i el matrimoni, etc., que és Patricia Ebrey. En aquest cas jo he agafat la referència del seu llibre The Inner Quarters, que està dedicat a la posició de les dones en, a la dinastia Sung, i en aquest cas queda molt clar, amb un llibre que es titula Les analectes per noies, com cadascun dels dos sexes tenia un espai determinat. Diu, a l'interior i a l'exterior cadascú té el seu lloc. Homes i dones es reuneixen per separat. Diu, les dones no miren d'amagat a través de les parets, sí que ho feien, però en tot cas aquesta és la norma que deia que no ho feien, ni passen al pati exterior. Si surten, han de cobrir els seus rostres. Si miren cap a fora, que ocultin les seves formes. És a dir, aquesta idea de sempre no ser vistes, no ser exposades davant dels homes. Aquest concepte d'interior i exterior té la seva traslació en l'idioma xinès amb aquests dos caràcters que són el nei i el wai. El nei, que és el que fins i tot en aquí he posat, el que seria l'explicació etimològica, l'origen, no?, pictogràfic d'aquest caràcter, simularia la persona que està dins d'un recinte tancat. I he posat aquesta expressió de Nei Ren perquè en la literatura antiga, en algunes novel·les o fins i tot en alguns relats, hi ha l'expressió Nei Ren usada com a sinònim de dona. És a dir, no es diu la dona va entrar, sinó es diu Nei Ren va entrar a la cambra. I tothom sap que aquesta manera de designar el personatge fa referència a la dona. I aquesta altra dita també resumeix molt bé el que seria els homes estan fora, les dones estan dins. He posat també, perquè jo crec que això sempre ajuda a entendre, els orígens o l'evolució del que serien les dues maneres d'escriure que hi ha per dona i per home. Aquest és el caràcter de dona, que si mirem l'evolució, hi ha diverses explicacions. Uns diuen que és una dona agenollada o asseguda sobre els seus peus i amb les mans en posició endavant. Aquestes serien les primeres grafies que s'han trobat d'aquest caràcter fins a arribar a l'evolució del que s'utilitza actualment.
L'altra diuen que en lloc de ser, l'altra teoria, en lloc de ser les dues mans posades al davant, són els dos pits que són prominents, d'acord? Però en qualsevol cas sí que existeix aquesta actitud de submissió o de postració, és a dir, d'estar agenollada, d'estar no en peus, sinó més aviat amb una actitud reverencial. Per contra, l'altre caràcter, que és el de Nan, és un caràcter que és completament diferent. Explica, l'etimologia explica que aquesta part inferior seria el braç vist de manera, com l'estic jo posant ara, amb una llança o amb una fulla tallant, de manera que seria la força que talla, que maneja les eines per treballar, i el caràcter de dalt és un caràcter que s'utilitza per designar els camps, és a dir, és la divisió tradicional també en el món xinès dels camps dividits en parcel·les exactament per ser treballades. Per tant, la idea que l'home és aquell que utilitza la força per treballar a l'exterior, per treballar en el camp, mentre que la dona, com els deia, té una actitud molt més de recolliment i molt més reverencial. També, no per detenir-nos molt en qüestions de llengua, però sí que m'ha fet gràcia posar-los, i això, hi ha un altre llibre que també el recomano, que és, m'ha quedat tallat aquí sota, no passa res, és de Tatiana Fisac, El otro sexo del dragón. És un llibre que està publicat, em sembla que si no recordo malament, cap al 97, i ella fa, en un dels capítols d'aquest llibre, fa un estudi sobre la translació o la presència de l'aspecte femení de la dona en la llengua xinesa, és a dir, en de quina manera aquest caràcter ha donat forma, ha donat veu a diferents expressions i a diferents paraules i amb quines connotacions. I ella estableix diferents grups, dels quals he agafat alguns exemples, que podrien perfectament classificar aquestes tipologies en què s'usa la dona. Per exemple, Fisac esmenta que hi ha tot un grup de paraules que utilitzen, si veuen aquí el caràcter radical de dona, relacionades amb la família. Per exemple, doncs en aquest cas, la germana petita que utilitza aquest caràcter. Un segon grup estaria vinculat amb termes que fan referència o bé al matrimoni o bé al concubinatge, és a dir, a les institucions que regulaven les unions que hi podia haver en el món xinès. Un altre grup de possibles paraules que usen la dona està relacionat tant amb aspectes positius com negatius del físic d'una persona. Aquí he posat esvel i lleig, és a dir que en els dos casos s'utilitza aquest caràcter. Un altre grup aniria relacionat amb denominacions pejoratives, és a dir, doncs aquí he posat enveja però també molestar, és a dir, expressions que denoten una qüestió negativa. Un altre grup seria aquelles paraules que utilitzen la dona amb un sentit positiu, sempre des del punt de vista de l'òptica masculina. La pau, el bo que està amb el caràcter de fill, i finalment hi ha expressions de noms propis, cognoms amb noms propis. Què passa, i ara aquí pot semblar contradictori, és a dir, jo els estic dient que la dona tenia un espai separat completament de l'home, però tots hem sentit històries o heu llegit, i si no, doncs és un bon moment. Els emperadors tenien concubines, els que no eren emperadors també tenien concubines, és a dir, que hi havia contacte, hi havia dones que tocaven música, hi havia dones poeteses, és a dir, que realment aquesta era la teoria. A la pràctica, els homes i sobretot els benestants tenien tota una sèrie de dones que estaven relacionades amb les seves vides. Aquí doncs, és el cas d'una celebració d'un banquet en el qual hi assisteixen tota una sèrie de dones que havien estat entrenades o havien après a tocar diferents instruments i pel gaudi dels senyors participaven en aquestes reunions. Aquest és un exemple, aquí en tenim un altre, també de la dinastia Sung, on hi ha un concert en el palau i tota una sèrie de dones que participen d'aquestes activitats. És a dir, que les dones, per bé que hi ha aquesta diferenciació en la teoria, evidentment hi havia doncs, aquesta posada en pràctica. Aquí és un altre exemple d'això que comentava, és una altra reunió d'un sopar a casa d'un
d'un mandarí, i en aquest detall de les, del costat esquerre veuen doncs, un grup de músiques que han après a tocar i per tant estan deleitant, estan fent els honors en aquest sopar. Novament aquí doncs, un senyor amb dues de les seves concubines amb les quals doncs, compartia. Per què poso aquestes imatges? Perquè aquesta separació de sexes, per bé que està consignada en els clàssics i està consignada en els llibres que ens han arribat de la tradició xinesa, va ser una separació que va tenir dalts i baixos en funció de les èpoques. És a dir, en l'època preconfuciana doncs, hi havia una certa separació, per bé que no estava dogmatitzada, s'estableix amb el confucianisme amb un cert rigor, especialment en les classes altes, és a dir, especialment en les classes benestants. De fet, Patricia Ebre, la sinòloga que comentava abans, té una manera de definir-ho que a mi m'agrada molt. Ella diu, les classes altes fan visibles el seu estatus econòmic fent invisibles a les seves dones. És a dir, les classes altes que podien permetre's tenir les dones a casa sense treballar, sense sortir al camp, sense anar al mercat, sense haver de tenir una activitat productiva que aportés ingressos a la llar, es fan visibles perquè precisament fan invisibles a part de la seva família. Què passava amb les classes menys benestants? Aquestes necessitaven la mà d'obra femenina, ja fos, com veurem després, doncs, en el treball dels camps, la recol·lecció de les fulles de morera per la sericultura, en el treball directament de la seda, és a dir, que anava en funció de l'estatus social que tingués la família. També és veritat que deixar-ho només amb aquesta dicotomia de classes benestants i classes pobres també és reduir-ho molt. No és el mateix una dona amb edat productiva fèrtil, és a dir, la nena consideraven que des dels 10 anys fins als 30-35 era madura sexualment, no és el mateix aquesta noia, que una família rica la voldrà preservar i la voldrà casar de la millor manera, que una persona que, o una dona que ja ha passat aquesta edat. Per tant, en aquesta dicotomia de família rica, família pobra, també hauríem de tenir en compte el diferent moment vital de la dona o de la nena en qüestió. En tot cas, sí que hi ha un moment, que per això he marcat aquí amb negreta, que és la dinastia Tang, després també veurem algunes imatges, en què les dones van gaudir d'una llibertat molt més gran que en cap altre moment de la història xinesa. Fins tot les dones de les classes benestants jugaven al polo, tenien gossets i sortien amb els gossets, o les imatges que ens mostren doncs, que anaven amb gossets amb colles de dues o tres dones, ballaven, tocaven amb música, és a dir que tota una sèrie d'activitats que es feien a l'aire lliure i que donaven una llibertat a les dones que no havia tingut en cap altre moment. Fins i tot les persones, els historiadors que es dediquen a la història de la moda i que analitzen els diferents trajos al llarg de la història, doncs, remarquen com a època Tang les dones anaven amb uns escots que pràcticament arribaven al melic en alguns casos, és a dir que realment és un moment d'obertura absoluta pel que fa a aquesta qüestió. I en canvi, just després a la dinastia següent, que és quan pren força el confucianisme amb el que s'anomena el neoconfucianisme, les dones novament aquesta actitud de tancament, de tornar a les dones al seu lloc a l'interior amb una sèrie de deures, etc, etc, torna a prendre força. Per tant, ja veieu que és un tema que varia en funció del moment. Aquestes són dones músiques de l'època Tang, aquesta dona, per exemple, que està llegint, en el moment dels Tang i també en algunes parts del Song hi haurà un refinament de les dones, sobretot de les classes benestants, aprendran música, aprendran cal·ligrafia, aprendran tota una sèrie d'arts, d'acord? No perquè els hi fes falta per res, és a dir, no perquè després s'haguessin de dedicar allò, però sí pel gaudi, és a dir, per la qüestió estètica fins i tot, és a dir, que és un moment en què les dones, doncs, tenim aquestes representacions, aquesta ballarina, aquestes són figures precioses, és a dir, aquesta època, totes les que s'han conservat, aquesta és una cortesana. Fixin-se també que el model de bellesa, no m'hi puc detenir, però el model de bellesa en aquest moment és una dona molsuda, és a dir, és una dona forta, és una dona, sí, no és una dona enclenque, no és una dona primeta, dèbil, no, la imatge
pretesa d'aquestes dones és una dona saludable, és una dona amb força, capaç d'agafar un cavall, de pujar com un home, de jugar al polo com un home, és una dona que té capacitat de moure's i que no necessita l'ajuda de cap mascle per fer absolutament cap d'aquestes activitats. Aquestes són fantàstiques, és a dir, dones que estan jugant al polo. Tot això és d'aquesta època tang, que és l'època d'apertura que comentava fa un moment. Aquesta, per exemple, jugant al go, és a dir, és el mateix, és el moment que les dones poden jugar i poden tenir activitat social igual que l'havien tingut o la tenien els homes. En aquest cas, amb robes cerimonials, a dir, perquè també veieu, hi ha tota una història doncs, que es podria fer, o tota una altra conferència que seria sobre la moda, és a dir, quins tipus de vestuaris porten en cada cas les diferents dones. I aquí m'ha fet gràcia posar dues dones que segurament coneixereu, una és Yang Guifei, i la següent que he posat, que aquí està veieu que puja un cavall, és a dir, és una de les grans dones de la història xinesa, i Wu Zetian, que aquesta també té mil i una representacions. Aquesta no va arribar a ser mai emperadriu, aquesta va ser consort, però va tenir un poder més que si hagués sigut emperadriu, va acabar, es va penjar ella perquè va acabar acusada de traïció, etc., però va manegar tots els fils de l'emperador, és a dir, des de Palau va aconseguir ser la consort preferida i va acabar governant ella, és a dir, que realment és una de les figures, quan es parla de figures femenines a la història xinesa, aquesta sempre surt, i per tant l'havia d'esmentar ni que fos un segon. I l'altra és, aquesta sí que va arribar a ser emperadriu, d'acord? I aquesta és Wu Zetian, de la qual n'hi ha també moltíssimes reproduccions, moltíssimes imatges, també d'època, d'aquesta època. Per tant, una primera dicotomia que ajuda a entendre el paper de la dona, o una primera parella de paraules, és aquesta que explicava d'interior-exterior. Una segona parella que ajuda a entendre quin és el paper i la posició de la dona és el yin i el yang, que tots coneixem, tots n'hem sentit a parlar, altament difícil, jo no sóc experta, ja aviso, és a dir que, però en tot cas sí que és una parella de mots que ha servit també per ajudar a explicar el paper que ha tingut la dona en el món xinès. La teoria del yin i el yang en cap moment afirma que el yin o el yang sigui superior una a l'altra, és a dir, aquesta teoria el que explica o el que argumenta o el que trasllada és la necessitat de conviure, no? d'estar units aquests dos principis, el yin i el yang, que són en definitiva estan interconnectats i són interdependents. Per tant, aquí a priori no hi ha una definició que digui que el yang, que és l'element masculí, està per sobre del yin. Ara bé, aquesta teoria que va tenir moltíssimes explicacions, reformulacions, i va haver-hi moltíssims tractats, va acabar ajudant a fixar una teoria per la qual el yin, l'element masculí, quedava per sobre l'element femení, que si ens fixem en la resta d'ítems que queden sobre l'encapçalament de yin o sota l'encapçalament de yin, doncs és el negatiu, és allò passiu, és allò que és receptiu, és allò que és obscur, és la nit, és el fred, és l'hivern, és l'ombra, és a dir, totes aquestes coses associades al yin que ajuden a justificar que l'altra part, que és la masculina, és la positiva, és l'activa, és la creativa, la claror, el dia, la calor, és la que predomina en aquests casos. També m'ha agradat, en aquesta tradició del yin i el yang, va haver tota una tradició de literatura mèdica, d'acord? Sobretot també associada a tota la qüestió reproductiva, aspecte sobre el qual hi posaven moltíssim interès els xinesos. Tenen molts tractats mèdics sobre la qüestió de la reproducció, dels parts, dels cicles de la dona, és a dir, que era una qüestió sobre la qual hi havia molta literatura, i en aquesta literatura s'estableix que el número per les dones és el 7. D'aquí que surten els dents o s'estableixen els dents fixes en els 7 anys, són sexualment madures als 14, tenen plens poders o plena autonomia als 21 i perden la capacitat reproductiva als 49. Per tant, ja veieu que el 7 és qüestió d'anar multiplicant. En el cas dels homes, en canvi, aquesta tradició de literatura, aquesta literatura mèdica
xinesa els atorga el nombre 8. I pels mateixos ítems que els he llegit, doncs, en aquell primer cas ens apareixen els dents als 8 anys, arriben a la maduresa als 16 anys, prens poders als 24 i pèrdua de capacitat reproductiva als 64. Vull dir que aquests se'n van bastant enllà. Clar, aquí la pregunta que un es fa és quina era la tassa de mortalitat, és a dir, quina era l'esperança de vida, perdona la tassa de mortalitat, quina era l'esperança de vida en aquests moments, és a dir, estem parlant de l'època dels Han en endavant, per tant, agafem això una mica amb el que era, no? És a dir, aquestes tradicions que fixaven o intentaven establir un cànon que permetés justificar tota una sèrie de qüestions. En aquesta mateixa línia, en el clàssic de la pietat filial per dones, estableixen o s'estableix que els homes i les dones són, per entendre'ns, dos cares d'una misma moneda i que són tots dos suaus, i un és suau i l'altre resistent, és a dir, la dona, tots dos estan en el principi de les relacions humanes i socials, però fixeu-vos en la darrera de les frases que diu l'home pot fer-se càrrec de un centenar d'accions mentre que la dona s'ha de concentrar en una única. Per tant, aquí ja tornem a veure el biaix que comentava, no?, d'atorgar a la dona sempre una posició inferior, una posició de subordinació cap a l'home. Tot això perquè ho vaig introduint? Perquè per entendre aquesta posició que comento de la dona és necessari emmarcar-ho amb el que és el cànon confucià, és a dir, el pensament confucià que va teixint i que va acabar articulant la societat tradicional xinesa. Aquest pensament confucià, o aquest pensament derivat de l'escola confuciana, va establir com a manera per organitzar o per sociabilitzar o per estructurar la societat 5 relacions bàsiques que he posat en la diapositiva, que totes són jeràrquiques excepte la darrera. És a dir, totes aquestes relacions, excepte l'última, que és la d'amic a amic, comporten una relació de subordinació vers l'autoritat. En un cas és una autoritat política, com és l'emperador, és a dir, una autoritat externa, i en els altres 3 casos és una autoritat familiar. Per tant, el confucianisme el que estava fent és agafar el nucli familiar per articular 3 de les seves relacions bàsiques, que són la de marit-muller, la del pare-fill, germà-gran, germà-petit. I l'home havia d'aprendre i havia de respectar aquestes relacions de la mateixa manera que després en el seu entorn social, en el seu entorn polític, havia de respectar i havia d'obeir la relació emperador-súbdit. Per tant, tenim un microcosmos, que és la família, que després, on l'home aprèn a actuar, que després sociabilitzarà amb l'Estat. Què passava en el cas de quan naixia una dona i quan naixia un home? És a dir, ara he parlat de la família, el matrimoni en la Xina tradicional era universal, és a dir, no es contemplava l'opció de la solteria, excepte casos molt, molt estranys, d'alguna enfermedad o algun problema, algun defecte físic molt greu, no es contemplava la solteria, és a dir, la gent s'havia de casar. Per tant, aquesta era la pauta que regnava en el món xinès tradicional. Què passava quan naixia un nen o una nena? Doncs el clàssic de la poesia, que és un dels clàssics confucians del món xinès, doncs establia que en un cas era una gran alegria, perquè el nen, doncs, després ho veurem, comportava tota una sèrie de coses en la família xinesa, mentre que en el cas d'una nena era una petita alegria, és a dir, una cosa que era alegria però no tanta. Aquesta, he posat la traducció d'aquesta oda perquè realment les coses que he assenyalat en negreta donen peu també a veure aquesta diferenciació, aquest diferent concepte que es tenia d'un i altre sexe. En el cas de quan naixia un nen, en aquest es posava a sobre d'un bressol, per tant no es posava al terra com era el cas d'una nena, en aquest es vestia el nen o el nadó nen es vestia amb robes bones, mentre que a la nena se li posaven només els bolquers, o que no serien ben bé els bolquers, però per entendre, ens posaven qualsevol cosa. En un cas es jugava amb jade,
I en això és molt important remarcar el fet del jade. El jade és una de les pedres més provades en el món xinès, més que l'or, fins i tot per les pròpies qualitats, és a dir, per la fortalesa que té, per exemple, és a dir, és per la durabilitat també. Per tant, el fet que jugui amb jade i no amb un fus de fang, com la nena, ja demostra la diferent concepció i categoria en què es tenia un i altre. D'altra banda, el crit potent o el plor potent del nen anuncia una gran força, en canvi amb les nenes no, ja ni s'esmenta si plora amb força o no, i en l'altra banda, el noi quan neix assegura que serà el futur senyor d'una casa, mentre que la dona servirà només les begudes i el menjar i no causarà problemes als pares. És a dir, el que s'espera d'una dona és que sigui complaent i que, per tant, acompleixi amb allò que li ha estat assignat i no causi cap problema en els seus progenitors. Les dones, perquè clar, la pregunta que ens podem fer és, bueno, una dona com sabia el que havia de fer, no? És a dir, o com s'educaven. Les persones que s'encarregaven d'educar les nenes eren les pròpies mares, no perquè tinguessin especial cura de l'educació tal qual l'entenem nosaltres. Més aviat la menyspreaven en molts moments de la història xinesa, però sí que l'educació específica per noies, per nenes, és a dir, aprendre o a fer allò que s'espera que fessis en el marc de la família i en el marc de la societat, va quedar establert des d'èpoques molt primerenques, des de la dinastia Han, que és ja del segle II abans de Crist fins al II després de Crist, ja tenim el primer d'aquests llibres per dones que estableix, que va ser fet per la filla d'un dels més grans historiadors del món xinès, Ban Zhao, i aquests llibres que els poso aquí són quatre llibres de quatre èpoques diferents. El primer és el dels Han, després tenim el Neixun, que és de l'època dels Ming, és a dir, de la penúltima dinastia, els models per dones, que són aquest, el Nufan, també és de l'època dels Ming, i aquest altre és de l'època dels Tang, de la major, d'aquella època que deia de major llibertat. Per què és important o per què reprodueixo aquests llibres per a l'educació de les dones? No em detindré en aquest punt, però sí que he volgut agafar un dels índexs d'un d'aquests quatre llibres per veure quin tipus de continguts tenien aquests manuals, és a dir, quin tipus de coses mostraven a les dones. Doncs s'explicava què era considerat com a baixesa i debilitat per una dona, és a dir, allò que s'havia d'evitar, quines conductes no s'havien de fer. S'explicava també quina era la relació que havia de tenir la dona amb el marit, és a dir, un cop casada, amb quin respecte i de quina manera havia de tenir cura la dona del marit durant tota la vida, quines eren les conductes del marit, la devoció que havia de mostrar la dona pel marit, la manera com havia d'acceptar, sense posar cap problema ni qüestionar res, les opinions tant dels pares com del marit, i de quina manera es podia relacionar amb les germanes menors del marit. Per tant, una mica amb aquests títols ja dona peu a veure quin tipus de continguts tenia això. Per què remarco aquest llibre d'aquesta historiadora? Això és una reproducció. Segurament no era així aquesta senyora, però en tot cas, doncs, la història ens la fa arribar així, Ban Zhao. Ella va fixar en aquestes lliçons per dones, estableix, doncs, el que ha acabat sent com la màxima, no, de la descripció de les dones en el món xinès, que són les tres obediències: la dona ha d'obeir quan és petita, quan és filla, diguem així, al pare; quan es casa ha d'obeir el marit sempre; i quan queda vídua ha d'obeir els fills. D'acord? Per tant, són les tres obediències que han passat al llarg de la història i que totes les dones han hagut de respectar. I també aquesta mateixa autora estableix el que són les quatre actituds morals exigibles a una dona. Quines són aquestes quatre actituds? La primera és la virtut en si mateixa. Diu, no necessàriament ha de significar un talent distingit, és a dir, no s'esperava que la dona fos brillant en un aspecte concret, sinó més aviat ha de tenir calma i puresa, lleialtat i sinceritat i serenitat, perdó, conducta amb recolliment, calma i concordança amb les normes. És a dir, allò que dèiem abans, que no vulguis contradir ni qüestionar absolutament res del que està establert. Diu, aquest és el comportament de la dona virtuosa. Aquesta és la primera virtut que havia de complir, o conducta moral que havia de complir una dona.
La segona, i aquesta era molt important, i veureu després, perquè aquest és un motiu de divorci. En la Xina tradicional, que una dona no parlés bé o parlés molt era motiu justificat perquè un home demanés el divorci d'ella. Per tant, era una conducta moral a tenir en compte, el parlar correcte d'una dona. No significa necessàriament agudesa o eloqüència, tornem al mateix d'abans, és a dir, no s'està parlant aquí d'un saber après a través dels llibres ni tenir una intel·lectualitat per sobre de la mitjana, no s'està parlant d'això. Diu, ha d'escollir les paraules, no pronunciar paraules malsonants, esperar el seu moment oportú per dir-les i que no molestin aquells que les escolten. Per tant, novament, el ser decorosa, el ser prudent, totes són una mica redundants. Quina és la tercera actitud moral o conducta moral? L'aspecte correcte, és a dir, l'aspecte físic, la presència. Això que dèiem, doncs, en el vestuari, excepte a l'època Tang, en què jo comentava doncs, que tenien unes obertures molt més pronunciades que en altres èpoques, el vestuari d'una dona era molt més recatat, és a dir, molt més tancat. No significa necessàriament color i bellesa. Rentar-se i remoure les impureses, vestits i guarnicions elegants i nets, tenir cura del cos amb regularitat, que el cos no doni motiu d'escàndol. Clar, això, si recordem els primers missioners que jo he mencionat, clar, estaven encantats amb això, que el cos no donés motiu d'escàndol, doncs era el paradís per ells, veure que els xinesos eren tan, en teoria, tan recatats. I l'última de les quatre conductes morals és el bon fer de la dona. Diu, no significa necessàriament una habilitat superior a la de les altres persones. Posar el seu cor en el teixit, no riure i tenir tendència al joc. Neteja i protecció en els vins i les carns per servir els convidats. I això és molt important, és a dir, la dona, i veurem ara quan parlem dels ritus vinculats al matrimoni, ha de servir, és a dir, ha de servir els seus sogres, ha de servir el seu marit, ha de preparar els menjars i per tant no és gens estrany que una de les conductes morals estigués vinculada a això. Per tant, aquestes són les quatre conductes morals que s'estableixen en aquest llibre de les dones del segle II, de Mals Han, i que ha anat perdurant i que perdurarà al llarg de la Xina imperial. Recapitulant una mica, quin era el paper de les dones? Doncs ajudar el marit, servir els sogres, fer sacrificis davant els altars ancestrals de la família del marit i sobretot tenir fills, és a dir, el paper de la dona o la importància de la dona era donar fills al marit, especialment un fill baró, que permetés seguir fent el culte als ancestres, el culte als avantpassats de la pròpia família, del propi llinatge i que al mateix temps garantís la perpetuació del llinatge, és a dir, que facilités el seguiment de la família. Aquí havia posat algunes imatges doncs, en aquestes dones dedicades al teixit, per exemple, o aquestes que estan treballant amb els cucs de seda, que estan, però fixeu-vos també, l'única que està fora és la que està tenint cura del nen petit, però la resta sempre acaben emmarcades amb alguna casa o amb alguna porta o amb alguna paret que les tanca, o en aquesta, no? Doncs que està també a redós d'una casa donant de menjar als nens. Aquesta és una imatge també molt famosa de dones treballant el teixit de la seda i una mica per tancar doncs, aquesta idea no? del talent, de què s'esperava d'una dona, quines eren les virtuts que es preuaven en una dona. Hi ha dos dites que eren força comunes, especialment la segona en època dels Ming, és a dir, la penúltima dinastia. D'una banda, una deia, la dona que sap poc, que no parla, que no llegeix i que no pregunta, és la millor. Vull dir, això era una dita popular, per tant, engloba molt bé, d'una manera molt planera, el que Van Zhao explicava molt més maco, no? I l'altra és, en una dona, la falta de talent, i aquí talent s'ha d'entendre com la falta d'estudi, la falta de coneixements derivats de l'estudi, és virtut. Per tant, el que es busca és allò, que no sàpiga res, que és el mateix que diu l'altra dita. Un altre element que va ajudar a aquesta reclusió que jo parlava de les dones en l'interior i en les estances fora de la visió dels homes, doncs l'embenat dels peus. Aquesta és una pràctica que també s'ha escrit molt i no va estar ni extesa a tota la història de Xina, és a dir, en època dels Han no tenim l'embenat dels peus,
ni de les dinasties posteriors, fins a arribar a l'època del Sung. Recordeu, després d'aquella època, els Tang, és aquella època que jo deia d'obertura, de que les dones poden sortir, fer polo, etc, etc. I en la següent dinastia, just quan s'instaura el neoconfucianisme, el rigor que torna a posar èmfasi en la reclusió de les dones, la pobresa de les dones, etc, etc, és quan comença a fer-se extesa aquest costum que també els relats occidentals l'expliquen amb molt, molt detall i de manera molt acurada tal qual era en realitat. Això és del segle XVI, és a dir, és gent que acabava d'arribar a Xina, aquest no hi va anar-hi, però escrivia a partir dels que havien descrit això, i realment doncs, he marcat en vermell els tres punts que em semblen importants. Un, que ho tenien per demeria, aquí demeria, és a dir, ho tenien per una cosa que calia preservar perquè donava peu, i ara ho veurem, doncs, a millors matrimonis, és allò que deia abans de feia visibles les famílies riques fent invisibles a les dones, és a dir, permetia mostrar a la societat que aquella família no necessitava de la feina física o de l'activitat productiva de la dona sortint de casa i que per tant la podia tenir a casa més aviat quieteta perquè les quedaven totalment immobilitzades. Andan muy feamente y con pesadumbre, que és el que passava amb el Banat, i seria tenida en gran nota i aún castigada, doncs que era una cosa que procuraven fer, és a dir, que no es volien saltar. He portat, perquè mentre anem veient, no són originals, són comprades a Xina, vull dir, són reproduccions, però sí que la vaig comprar perquè a l'agafar-la la història explica que hi ha diverses versions de l'origen, és a dir, com tots, totes són mentida i totes són veritat, vull dir, però sí que n'hi ha una que explica que hi havia una concubina preferida d'un dels emperadors que tenia uns peus tan diminuts, en algunes versions diu que ella se'ls feia petits, en les altres diu que els tenia petits per naturalesa, però en tot cas eren tan diminuts que podien ballar sobre una flor de lotus. Tots coneixem la flor de lotus, d'acord? I per tant, clar, jo posava aquestes mans, aquestes sabates sobre la meva mà, sobre el meu palmell, és que realment a mi ni cap. Per tant, el tamany d'això realment és petitíssim. Per tant, jo crec que és una manera, d'una molt bona mostra del que significava, tots podem pensar, doncs, reduir uns peus en aquesta dimensió. Si us voleu passar, jo no tinc cap problema. Per tant, aquesta era una de les pràctiques que va facilitar més aquesta reclusió de les dones. Aquí he posat perquè aquesta pràctica va començar amb el Sung i va allargar-se fins i tot amb els Manxús, que són l'última dinastia. Un podria pensar, bueno, els Manxús són una dinastia forània, la dinastia Qing, que és l'última, 1644-1911, perquè carai l'havien d'agafar aquest costum xinès, i perquè no? Doncs les pròpies dones, hi ha casos en què elles mateixes s'ho volen fer, perquè per l'estatus social que això donava, per les implicacions que tenia aquesta pràctica o aquest costum en el món xinès. I aquí doncs, són molt normals, fixin-se, en alguns casos els peus són realment triangles diminuts, és a dir, que realment fa fredar. És un costum que es començava a fer amb nenes als 5, 6 anyets, 7, i consistia en aquí, hi ha algunes imatges que expliquen o que mostren això, fixeu-vos també, això m'hi va fer notar una, no sé si va ser també Patricia Ebrey mateix, que sempre que les dones són representades, no es dibuixen mai els peus, es dibuixen triangles, sempre que hi ha aquest tipus de peus, doncs queden dibuixats en triangles, i aquí hi hauria el que significava aquest procés de deformar els peus posant el dit gros del peu amunt i la resta dels dits cada vegada anar-los posant avall. Era un procés dolorosíssim que doncs, deixava els peus petitíssims. Per què va acabar sent tan important aquest costum? Doncs quan una família havia de casar una dona, ho veurem tot seguit, s'utilitzava la família de l'alcabota, ai, la família, perdoneu, la figura de l'alcabota, una persona que feia d'intermediària entre les persones que, o la família que buscava una parella pel seu fill o la seva filla. És a dir, els matrimonis no van ser lliures per amor, eren matrimonis concertats i fixats.
I va arribar a ser aquest costum tan important que no es preguntava si la noia era guapa o lletja, per entendre'n, sinó que el que es preguntava és de quina mida són els seus peus. Perquè, novament, el que tornava, el que dèiem abans, és a dir, perquè una nena amb els peus molt petits, com més petits, més dificultat per moure't, doncs volia dir que la família era o tenia prou riqueses com per mantenir-la sense la necessitat que ella sortís a treballar. I per tant, va acabar sent doncs, un símbol de bonança. He posat aquesta imatge perquè jo diria que és de les últimes... em sembla que aquest llibre és de... està fet de Shirokawa, que és un historiador que té diverses històries de Xina, i és una fotografia de principis de segle XX, és a dir, una dona de principis de segle XX que encara tenia els peus embenats. És a dir, de fet, cap al 1911 es prohibeixen, hi ha diverses prohibicions, i de fet són reiterades les prohibicions, perquè no s'aconseguia abolir aquest costum, és a dir, que les dones seguien, o les famílies, les mares, seguien fent l'embenat dels peus a les filles, per bé que s'havia prohibit, que hi havia grups que feien pressió perquè això no es fes, però el costum va trigar a erradicar-se. Havia portat també, perquè és una lectura que demostra o mostra molt bé, no per ara, però sí que és aquest text que està aquí, Viejas Huellas, no sé si el coneixeu, jo recomano, és un llibre, està publicada, és una història, són històries reals, està traduït al castellà, per tant, de fàcil accés, el títol és El hombre de Pequín, són diferents històries, en aquest cas es parla dels peus embenats, en altres parlen doncs, de l'època de Mao, és a dir, cada història té un inici i un fi, una cruella per entendre'ns, i en aquest cas explica, és una pàgina i mitja, és molt curteta, però explica exactament què significava. És una dona que té els peus embenats i explica què significa tenir els peus embenats a Xina i què implicaria desembenar-se'ls, d'acord? És a dir, que realment resumeix molt bé la realitat d'això. Aquestes les he posat simplement perquè jo les que he portat són molt simples, però les sabates, n'hi havia de moltes tipologies i n'hi havia que estaven fins i tot bordades en la part inferior, perquè no les feien servir, eren decoratives, tornem al que dèiem abans, eren un símbol d'estatus, per tant, eren sabates que estaven molt treballades i que tenien ornamentació per totes les bandes. La societat xinesa tradicional, de tot el que hem anat veient, és una societat doncs, en la qual l'autoritat de l'home queda evident en totes les esferes, és una societat patriarcal, és a dir, l'home té el govern o té la capacitat de dirigir el destí dels diferents components de la llar. És una societat patrilineal, les dones no tenien dret a herència, les dones no tenien propietats, les dones no tenien ni veu ni vot, per tant, era una societat absolutament patrilineal i era una societat patrilocal perquè en el moment de fer un matrimoni, de celebrar el matrimoni, les dones, quan es casaven, anaven a viure a casa dels sogres, és a dir, es desplaçaven des de la llar d'origen cap a la llar del marit. Per això també s'entén que quan naixia una dona, les famílies parlessin d'una petita alegria. Aquella persona a la qual havien d'educar, per bé que era una educació com aquesta educació que hem vist, però que havien d'alimentar, aquesta persona, un cop es casés, marxaria de la llar, se n'aniria a una altra família, i per tant, quan els pares fossin vells, fossin ancians, aquesta noia no els podria, no tindria cura d'ells perquè estaria amb els seus sogres. Això doncs, es podia solucionar quan es tenien molts fills, o es tenien més d'un fill. Això és un problema quan, per exemple, passa la política del fill únic. És a dir, que aleshores, si no tens més d'un fill que et permeti garantir que algú et cuidarà quan ets més gran, és quan es crea el problema. Per tant, aquesta societat xinesa establia clarament la predominància dels mascles. També és veritat el que comentàvem abans, no? La dona anava a casa del marit i participava fins on podia participar perquè no podia participar de tot el culte als ancestres i feia la pietat filial, és a dir, complia amb el seu deure de la correcció vers els pares, la correcció vers els antepassats i sobretot donava descendència
com he dit, en el marit. Vaig bé de temps, Maria Antònia? Sí. Sí? No sé ni quina hora... Ui, vale. Ja miro d'anar acabant, eh? Teniu imatges d'aquest culte a l'altar dels avantpassats, això és un altar actual, i per entrar ja, l'última part de la presentació seria el matrimoni, és a dir, la dona, què li passava, és a dir, quin era hem vist que l'educaven per ser una bona esposa, no? Per tant, en què consistia el matrimoni. La cerimònia del matrimoni ha estat en la Xina tradicional una cerimònia entre famílies. Mai s'ha donat, en la història també és molt difícil dir mai, però per general era un vincle entre famílies, no un acte d'amor entre dues persones que lliurement escollien casar-se. Per tant, eren matrimonis concertats de famílies de diferents cognoms. Això també és molt important. L'exogàmia estava establerta des d'èpoques molt inicials, és a dir, ja des del Zhou, en el món xinès, amb molt poques excepcions, és a dir, no eren gens endogàmics, estava molt mal vist, de fet no es podien casar amb persones del mateix cognom, per això també hi havia la figura del mitjancer que ajudava a buscar la candidata o el candidat ideal. I aquest matrimoni, que repeteixo, era universal en el món xinès, servia també per assegurar la pietat filial i el culte als ancestres, el culte als avantpassats i la descendència en el llinatge del marit. Les consignes que rebia en aquests manuals que comentava abans queden establertes quines són les consignes que rebia la dona just abans de casar-se. Diu, quan el pare conduïa a la filla cap als esgraons, li deia, sigues obedient i cuidadosa, dia rere dia no desobeeixis mai cap de les ordres dels teus nous pares, dels sogres. Per tant, l'obediència absoluta als sogres. Quan la mare li posava a la filla la cinta nupcial i li lligava el mocador, li deia, sigues treballadora i respectuosa. Dia rere dia no desobeeixis mai cap de les regles, cap de les normes de la llar. Per tant, fixeu-vos com el propi pare i la pròpia mare de la núvia li estaven traslladant els papers que ells mateixos havien exercit. D'una banda, la mare, doncs, aquesta actitud de servei i d'obediència vers el nou nucli familiar, i el pare d'obediència cap al cap polític, en aquest cas de la família, que serien els sogres i el marit. El matrimoni, com ja he dit, era universal, la solteria no era en cap cas una opció i s'utilitzaven mitjancers per dur-los a terme. Fins a tal punt era universal el matrimoni que s'han trobat casos de matrimonis celebrats amb un dels dos cònjuges morts. És molt fàcil, sí, al principi dius, ho he llegit malament, però no. Els matrimonis eren concertats. Això vol dir que un matrimoni es podia concertar amb molts anys d'antelació. És a dir, dues famílies podien concertar, o podien concertar, no només amb molts anys d'antelació, una nena de 14 anys amb un senyor de 30. Clar, si el senyor moria pel que fos i deixava la nena vídua, que encara no era vídua perquè no s'havia casat, però la rigorositat d'aquests pactes era tal que va haver-hi casos en què es van celebrar, com en aquest dibuix que reprodueix, també recomano els llibres de Flora Botton, aquesta és Bajo un mismo techo, està publicat, em sembla, en Arcea, està en castellà, és una historiadora mexicana del Colegio de México, doncs hi ha dibuixos que representen aquestes unions amb morts, i és el cas, doncs, que us ensenyo ara. L'intermediari, doncs, està també establert en els clàssics, és a dir, Menci ja parla del fet que es necessita un intermediari per fer un bon matrimoni. I què passava un cop ja s'havia decidit o s'havia utilitzat aquesta persona que havia de mediar per fer la celebració? Doncs el nuvi enviava regals a la família de la núvia, és a dir, hi havia una primera tongada de presents que evidentment eren més bons o més dolents en funció de l'estatus social de la família. La mitjancera o el mitjancer, perquè podien ser homes o dones, demanaven la data de naixement de la persona escollida. I aquesta data de naixement es consultava als avantpassats per tal de garantir que aquella unió fos fructífera, fos pròspera i que aquell matrimoni era convenient. Si això no quadrava,
els ritus ja quedaven tallats en aquí. Acte seguit, la família del nuvi enviava diners a la família de la núvia. Això no és la dot. La dot era la que enviava, era la xubà, canviava la núvia, o els pares de la núvia, amb la núvia cap a la nova llar. En aquest cas estem parlant d'un pagament, que això va existir sempre, i també en funció de la riquesa de la família era més gran o més petit, de la família del nuvi cap a la família de la noia. D'alguna manera, els historiadors ho han explicat en el sentit que era com si fos, entre cometes, una compensació, per això que els deia, no? De tots els anys que una família ha mantingut i educat una nena i que després marxa cap a una altra llar. Es fixava la data de l'enllaç i el regal, el dia del casament el nuvi anava a buscar amb un palanquí a la núvia, feia primer les cerimònies d'abans i presentava els respectes a l'altar dels avantpassats i finalment se celebrava a l'acabar el dia la cerimònia. Els tres dies la núvia cremava encens, era una tradició, i es postrava davant dels sogres perquè després els oferia, recordem allò del menjar que havia de cuinar, que havia de saber-ho fer, doncs els oferia arròs per menjar els que s'havien convertit en els seus sogres. I finalment, al cap d'un mes, més o menys, la núvia visitava els seus pares, després tornava a fer una segona visita i a partir d'aquestes visites, el futur de com es relacionaria aquesta dona amb els seus pares quedava fixat pels sogres i pel marit. És a dir, ella no era lliure de decidir amb quina freqüència anava a veure els pares, sinó que necessitava del consentiment de la figura dels sogres o del marit. Aquesta és una d'aquests palanquins que anaven a buscar la núvia amb una espècie de processó per després casar-la. Abans d'acabar, sí que havia tornat, vull tornar a fer un esment en algunes qüestions de llengua, que són l'ús de diferents verbs, i això també es pot veure en els textos, per fer referència a l'acte de casar-se, en funció de si el que està parlant és un home, és a dir, si el que es casa és un home, o la que es casa és una dona. Quan el subjecte de l'acció és un home, el caràcter que s'utilitza és aquest d'aquí, veieu que hi ha la figura de la dona a sota, i el caràcter de sobre vol dir obtenir. Per tant, la lectura és que l'home obté una dona, guanya una dona. I això és molt físic en el sentit que la dona es traslladava de la seva llar fins la llar de l'home. En l'altre cas, en el cas de la dreta, en el cas de ja, també veieu el caràcter de la dona a l'esquerra i es juxtaposa amb el caràcter de casa o família. I per tant en aquí el significat és que la dona guanya una família, és a dir, s'adhereix a una família que és la família del marit, la família a la qual ella doncs ara estarà vinculada. Per tant, aquests dos verbs també em semblen interessants de tenir presents. Finalment, ja si per acabar, queden dues coses. Una era el divorci, abans comentava, no? Què passava amb el divorci a la Xina tradicional? A veure, els divorci el podien demanar només els homes i qualsevol d'aquestes set prerrogatives, com que l'esposa no obeís als sogres, si l'esposa era estèril, si era adúltera, perquè evidentment ell podia tenir concubines però no ella, no podia tenir altres relacions fora del marit, si era massa xerrameca, si l'esposa robava, si tenia una malaltia incurable o si era gelosa. En tots aquests casos, l'home podia demanar el divorci a la dona i es podia tirar endavant. Només per acabar, aquesta última diapositiva havia posat els diferents estatus en què passava una dona un cop arribava a la família del marit. És a dir, havia primera la nora, és a dir, que en aquest cas era la pitjor situació que podia trobar-se perquè no tenia cap poder ni cap posició de fortalesa. Un cop es convertia en mare, aleshores començava a guanyar poder, és a dir, perquè aleshores era la mare del futur hereu i per tant, diguem que pujava un escalafó en la llar, i això també ho dic en relació a les concubines que podia tenir el marit, per exemple, o amb les servents que podia haver-hi a la casa. I l'última de les posicions era la posició de sogra, que
acabava de tancar el cercle, aleshores era la que tenia més poder de totes perquè s'havia convertit en la sogra, no?, que ella havia patit. En qualsevol cas, sí que aquestes tres figures serveixen per il·lustrar que la dona realment tenia un reconeixement social en tant en quant tenia una posició a la família, ja fos de nora, de mare o de sogra, sense la qual doncs, quedava completament tancat. Jo, si us sembla, la deixo aquí perquè si no no hi haurà temps a preguntes, però en tot cas sí que acabo amb aquesta última cita, no?, de les tres obediències que fixàvem al principi, la família, o quan la dona està en la seva família obeeix al pare, quan es casa obeeix al marit i a la mort del marit doncs, havia d'obeir els fills. Moltes gràcies. Moltes gràcies, potser no cal. Doncs moltes gràcies per aquesta gran conferència, ha estat molt, molt bé, molt interessant, molt completa, com l'altre dia vam veure en el tema del menjar, que a partir d'una cosa es pot fer història de tot, no?, del confucianisme, del taoisme, etc. A partir del tema de la conferència d'avui, doncs sembla que hem fet un recorregut no només històric al llarg del temps, sinó també un recorregut temàtic per diverses coses, ens ha donat una visió absolutament global de diversos aspectes i disciplines, no?, molt, molt complet. Si teniu alguna pregunta per fer-li, ara és el moment. Aquí s'atreveix. Bé, volia fer un comentari. Bueno, Anna, moltes gràcies abans de res per la conferència. Volia saltar una miqueta, de fet, a la primera diapositiva que has posat en referència d'aquesta llei del matrimoni que va establir Mao Zedong l'any 50, si no m'equivoco, amb la instauració de la República Popular Xinesa i bueno, la revolució cultural, etc., els grans salt endavant. Volia saber una miqueta el teu parer, vist pues, això, no?, tot el paper més tradicional, així, més tradicional de la dona, el teu parer, o sigui, quin és creus la influència que va tenir tota la revolució cultural, tota l'època comunista en el paper de la dona, i si creus que actualment les dones tenen efectivament un estatus diferent, no?, i un estatus més igualitari a la Xina. A veure, és que és complicat això, eh? A veure, abans de Mao hi ha moviments a finals del segle XIX, hi ha moviments que intenten abogar per un canvi en la posició de la dona, és a dir, podríem dir moviments feministes, a mi no m'agrada perquè és un anacronisme, però en tot cas sí que prèvia a Mao hi ha moviments interns a Xina, veus femenines doncs, que demanen uns canvis en el que és el seu rol. Però sí que és veritat que per la primera vegada que es conceptualitza o que queda fixat establint una llei és en Mao. Què implica o... què va passar amb aquesta llei? Soc conscient que és una pregunta molt ampla. No. És molt pertinent, eh? El que passa que, clar, és complicat, jo no ho he dit, i l'altre dia ho deia la meva col·lega, que Xina és molt gran, i per tant, quan parles de menjar, això també és impossible, és a dir, clar, hauríem de fer matisos, hi ha minories, hi ha diferents regions, no és el mateix viure a Sichuan que viure al Xinjiang, que viure al... Clar, és que és molt complicat, no? Però en tot cas, sí que quan puja Mao, el que fa Mao és organitzar les lleialtats d'una manera diferent. És a dir, fins a aquell moment la lleialtat era cap a la família. És a dir, el cap familiar, el pare, era el que tenia el poder del nucli, no? És a dir, és el que podia dirimir amb les vides d'aquelles persones. I la família és la que feia el matrimoni concertat. Què li passa quan puja Mao al poder? Mao necessita de tota la força humana de Xina, és a dir, no només dels homes, sinó que necessita, en el seu projecte, necessita involucrar-hi a les dones, a banda que també era una llei que donava veu a un grup que havia estat silenciat. Però en tot cas, Mao quan fa aquesta llei, el que fa és derivar o desviar aquesta subjecció que havia estat cap a la família, cap al partit, és a dir, el que està Mao reconduint o canviant és la lleialtat de les dones i dels individus cap a la seva família, cap al partit. Per què? Perquè, per exemple, a partir d'aleshores s'hauran de registrar els matrimonis. Una cosa que nosaltres tenim molt interioritzada aquí, que registrem,
si és civil o si és religiós, però que portem un registre, en aquells moments es portava familiarment. Era el cap de família que mitjançant un arranjament doncs, pactava amb qui es casava el seu fill o la seva filla. Això fa que les dones tinguin una llibertat, entre cometes, perquè ja dic, queda subjecta al partit, al control de partit, i acaben sent una força dins del partit. Dic una força, dic un element a tenir en compte, no que després hagin tingut cap paper essencial. Tu em preguntaves quina és la situació actual. Encara queda molt per fer. És a dir, si mireu quan hi ha les reunions a l'octubre, no, del Partit Comunista Xinès, on es dirimeix la política, on s'estableix el pla quinquenal, en el comitè permanent del petit buró no hi ha presència femenina. És a dir, encara que en aquest sentit queda molt camí per recórrer. Però sí que és veritat que Mao les va treure d'una subjugació familiar i de tota una tradició que havia imparat a Xina durant segles. Però, per contra, queden sotmeses, per així entendre'ns, a la dictadura del partit, si volem dir-ho d'alguna manera. No sé si més o menys té contestat. Sí, estic bastant d'acord amb això. El que passa que també penso que hi ha hagut en l'actualitat una mica em dóna la sensació que hi ha hagut un cert ressorgiment dels ideals confucianistes. Totalment. I de la pràctica, per exemple, sí, de la pràctica de regals per matrimoni, sí, i algunes actituds d'aquestes que la llei prohibeix han ressorgit, la compra, vull dir, sí, estic d'acord. Volia comentar també que, bueno, has posat aquesta fotografia d'aquesta senyora de... Ah, sí, la... Amb els peus embenats. No sé si era del finals del segle XX. No, sí, finals del XX. I, de fet, jo personalment, a Pequín, a principis del segle XXI, a l'any 2007 o 2008, si no m'equivoco, vaig veure a Pequín, encara, a un condomini, una senyora molt gran que encara portava aquestes sabatetes i que caminava, bueno, amb aquest caminar així... No, sí, que quasi, de... sí. Bueno, molt artefactat perquè realment la senyora no podia posar el peu a terra, no? I era una senyora gran, però tampoc no era tan gran. Anciana, devia tenir aproximadament uns 60 i escaig anys. I que l'any 2007-2008 encara... Déu-n'hi-do, perquè això vol dir que els hauríem d'embarar cap als 60-70. Efectivament, o sigui, ja a l'època comunista, doncs, aquesta senyora, no? Sí, o sigui, sí, encara sí. Vas perdurar aquest tipus de pràctiques, no? Que suposo que està Clar, també és veritat que durant l'època comunista també sorgeixen tota una sèrie d'associacions, federacions per dones, però moltes estan vinculades al Partit Comunista, és a dir, no són independents, estan sempre regides i controlades pel partit. Vull dir que hi haurà tot un moviment, no? I és veritat que s'avança en molts temes, però sempre el que dèiem, no? Estan sota la línia del Partit Comunista. Aquell moviment de la dinastia Tang, per què es considera que es va perdre? Perquè precisament a la dinastia Tang van sortir autors literaris que també hi va haver-hi més efervescència. Per què? Bueno, és que en el moment dels Tang... Bueno, perquè en el moment dels Tang també és un moment en què hi ha molta activitat, per exemple, per entrar al budisme, sí. És a dir, hi ha molta mixió de corrents estrangeres, molt dinamisme a les ciutats, hi ha un ressorgiment de moltes o hi ha una expansió de moltes pràctiques estrangeres i això afavoreix que aquestes dones, per exemple, tinguin una major llibertat. Però això no vol dir que la tradició confuciana que ja existia desaparegui. Vol dir que queda soterrada, si podem dir-ho així, per doncs, altres idees que entren de fora. Però el moviment, diguem, és que el confucianisme aconsegueix tornar-se a recol·locar. No acaba quallant per perdurar al llarg de la història, que és el que va acabar passant. Perquè el poder del factor sobre el lliure sí que s'entén, i dius, ho comprenc, però en aquella dinastia donava la sensació que s'hagués pogut ja iniciar una senda nova. Sí, però no és tan fàcil tampoc, és a dir, jo crec que va ser un moment en què va haver-hi aquesta exclusió. També és molt curta la dinastia Tang, si hagués sigut més llarga segurament hagués pogut calar més, però és curta, és una dinastia
que és clar, tampoc... Eren 300 anys, oi? Clar, però vull dir que si comparem amb les altres dinasties de les quals hem parlat, que són molt més llargues, doncs que aquest moviment, el confucianisme no va deixar de desaparèixer, va seguir existint. El que passa és que van venir doncs, aquests nous corrents que van acabar imposant-se en aquell moment, però no van acabar de desbancar el confucianisme. I de fet, doncs, les famílies benestants seguien també practicant els preceptes confucians, per bé que amb una major llibertat de les dones, etcètera, etcètera, però no va desaparèixer mai. És a dir, per exemple, una cosa també curiosa, no? Aquests llibres manuals per dones són escrits per dones. Totes les autores són dones, aquests que he esmentat. Clar, les pròpies dones, per exemple, no m'ha donat temps a esmentar, no? Però una de les qüestions, què passava quan una dona quedava vídua? No es permetia que es tornés a casar. Havia de ser casta i pura i quedar-se vídua pels segles dels segles. Doncs aquests propis manuals abogaven perquè aquesta castedat es fos ferma. No permetien les segones núpcies. I és més, hi havia algunes dones que perquè no fossin casades en segones núpcies, s'automutilaven. És a dir, que realment és complex. És a dir, d'una banda hi ha el que s'imposava, però de l'altra banda és la mateixa consideració que en alguns casos tenien el propi grup femení. Vull dir que és complicat. Sí, una pregunta. Estàs sumat en el tema del divorci i el dret de l'home a divorciar-se, que el pacte per fer aquest divorci entre les dues famílies és sobre la família només de l'home. Hi ha una tercera figura que pot ser una institució imperial que doni legitimitat a aquest divorci. I després l'altra pregunta, quan la dona surt, per exemple, és divorciada, surt de la família de l'home, retorna a la família de la dona o queda dins fora de la comunitat i queda excluïda de tota la comunitat? Sí, a veure, començo pel final afegint un parell de coses que no he comentat. A l'home podia demanar el divorci. En aquests 7 casos, sempre i quan la dona tingués família amb la qual pogués tornar, per tant aquesta era una cosa importantíssima, sempre i quan la dona no hagués fet dol pels sogres, és a dir, que els sogres haguessin mort durant 3 anys, perquè això, diguem, era com una salvaguarda per ella, no li podia demanar el divorci, i sempre i quan la dona tingués recursos per poder viure. S'entén de la família. Per tant, aquestes tres coses eren, diguem, anaven paral·leles a aquestes 7 que he dit. Pel que fa a l'altra qüestió, a mi no em consta, tampoc, és veritat que és un dels temes que jo preparant això llegia, hi ha poca documentació sobre això. Per exemple, Flora Botton ho explica, però tampoc dona molt més detalls sobre la qüestió del divorci, com anava, com es feia, perquè també s'ha de pensar, és a dir, els homes tenien concubines. No estava mal vist tenir concubines, tenir servents amb les quals tu poguessis cohabitar i viure en la mateixa família. Per tant, eren casos que s'establien, que existien, però no era el divorci. No estava extès com nosaltres el tenim, per exemple, en les societats actuals. I segurament per això tampoc hi ha tanta informació com en tenim de la resta. Per exemple, quan es posa la llei del matrimoni el 50, que s'introdueix en un dels articles la possibilitat de demanar el divorci a les dones, hi ha un pic, em sembla que porto les dades, perquè a mi sempre m'ha semblat molt curiós, el 53, fixeu-vos, hi ha 1.170.000 peticions de divorci. D'aquestes, no es van donar, vamos, ni la meitat, perquè els que concedien aquestes peticions eren homes. Per tant, són xifres, no sé si ens donen, si ens permeten baixar molt més a detall en aquests moments, d'aquestes èpoques, estic parlant, i de la teva pregunta de l'època, ja et dic, del Sung, dels Tang, hi ha poca informació. Flora Botton ha treballat amb documentació xinesa, en algun dels seus articles comenta, però no entra tampoc molt més al detall del que implicava. Preguntes? Ho deixem aquí, doncs. Doncs moltes gràcies.